El rival de la jornada 12 d'Eurocup del Joventut és el Wolves de Vilnius. Els lituans porten 3 derrotes consecutives i actualment estan fora del play-off. Per la seva part, la penya arriba amb 3 victòries consecutives a la competició europea i amb una plantilla que, excepte Miguel Malik Allen, està al complet. Cada vegada juguen millor, més coral i dona la sensació que Durant sap perfectament qui té que posar en cada moment. Els punts forts dels Wolves és el rebot ofensiu, en capturen 13 per partit. També el rebot defensiu, tanquen molt bé i no permeten jugar còmode al rival. Els seus contrincants no poden donar gairebé assistències i, per contra, són letals en atac amb un 38% d'efectivitat des del triple. Els punts dèbils del Vilnius és que reben 91 punts en contra i, a més, permeten un 59% d'efectivitat en tirs de 2. No tenen intimidació i no pressionen les recuperacions. Juguen a anotar més punts que el rival i normalment els hi surt malament. Les claus de l'equip de Durant serà jugar amb el 2x2 interior, optimitzar molt bé Tomic, Cook i Brosianski, que estan en un gran estat de forma. També la velocitat, sortir en contraatac i fer possessions curtes per disparar-se al marcador. Evitar l'espai al costat dèbil. Com diem, el Vilnius té grans tiradors i bascularà molt bé la pilota per anotar des de la banda contrària. Ells juguen molt oberts i s'ha d'optimitzar la zona, no tenen gaire recursos i el tir de mitja distància de Feliz i Andrews podria ser letal. També aprofitar l'espai físic i l'aportació física. Thomas, Cook, Andrews, Brosianski i Feliz són jugadors suficientment físics per alternar el ritme i frenar-los. La blanqueta de la penya té molta més qualitat i molta més experiència, hi ha molta millor rotació i capacitat per fer-lo jugar. Serà bo que Durant optimitzi els minuts i sàpiga com va el partit. No s'ha de distreure i ha d'evitar que corri el Vilnius i, sobretot, parcials molt favorables. Si manté el partit com ha fet els últims 3-4, la penya ho té tot per guanyar. Està en posició de play-off i no vol deixar passar una nova oportunitat de victòria.